crec que és molt xulo poder estar en una comunitat propera a altres spin-offs que han passat per històries similars, aprendre dels altres. Treballant en 2 grans projectes per tenir nous espais a llarg termini. Llavors, amb el projecte CUP hem seleccionat un arquitecte que ens ha fet el projecte bàsic i la setmana que ve comencem a tramitar llicències, projecte executiu, per fer les obres. Ja l'1 de gener del 28 entraran usuaris aquí. Segurament ja tenim una reserva amb ells i estem treballant d'aquesta manera. El CENAC, que té un pla de projecció molt important, que ja està al parc, creixerà i ocuparà tot aquest edifici. I l'altre gran projecte que tenim és dintre del que és el gran eix Diagonal Salut amb el que formem part, on estarà el nou clínic, estarem nosaltres. Fem un nou edifici que estarà just al costat de l'Hèlix davant del clúster 2, un edifici de 10.000 metres quadrats de laboratoris, i aquest estem ara seleccionant l'arquitecte. Aquí anirà el creixement de Fraunhofer i de l'IBEC, i també ens permetrà algunes unitats de la Universitat de Barcelona. Això serà l'any 29 que entraran, i per això també podrem liberar alguna més d'espais. Millores, els que coneixeu la sala Dolors Aleu, això no surt a la presentació, però aquesta pantalla, per exemple, és nova. Estem també fent nous audiovisuals a les sales. I ara hem posat una nova sala de reunions a la Torre D per 20 places, perquè puguem tenir més sales habilitades entre tots els edificis. També hem fet un nou espai tàper, pels que no coneixeu, a la Torre D. I ara veureu en els propers mesos que començarem les obres baixant al restaurant. Allà farem un nou espai tàper amb la baixada de les rampes. També al costat de la recepció de Clúster 1, un espai que és molt aprofitat per fer reunions, còctels i tal, que era un espai molt dur. Hem fet, el que veieu, aquesta cobertura, estem posant plantes i això. Per tant, la idea és que dintre del parc, amb l'hort, amb totes les coses que estem fent, contribuïm a la baixada de temperatura, a tenir refugis climàtics. I a nivell d'entitats que van entrar al parc, a la 4ª planta del parc, que quan va marxar WeLab vam aprofitar perquè ja fa uns mesos està instal·lat per de l'IBEC, perquè s'instal·lés oficialment Fraunhofer Spain. Fraunhofer és l'entitat de transferència més important d'Europa, obre seu a Espanya i ha creat Fraunhofer Spain i després la sucursal Fraunhofer CAT al Parc Científic de Barcelona. Llavors, la innovació on nosaltres portem el diferencial és que tenim una manera molt directa, molt sistemàtica i molt robusta de detectar aquests llocs al·lostèrics en moltes proteïnes. Des que estem al parc hem aconseguit obtenir una certificació de Green Lab, que hem fet un laboratori encara una mica més sostenible, amb menys impacte ambiental, i realment el parc facilita molt poder arribar a aquest objectiu. Estamos creando en empresas son nuevos modelos, sobre todo modelos 3D, hepáticos o pulmonares, que ayudan a la producción de fármacos y aceleran que los fármacos salgan al mercado. Cada vez vemos más empresas que utilizan nuestros modelos, cada vez hay más sinergias locales con gente del Parc Científic. Llavors, amb les nostres solucions els ajudem a reduir l'impacte que pugui tenir tant la meteo com la qualitat de l'aire a les seves operacions, al final són a la seva compte de resultats. I a nivell tecnològic ja fa temps, em fa mitja vergonya perquè tothom en parla ara, però nosaltres ja fa temps que treballem en temes de models de machine learning i intel·ligència artificial, etc. Tot i que la nostra empresa en si a l'ADN és treballar amb models numèrics de previsió del temps, models físics. Es fundamental escuchar a las familias, a los profesionales de la salud y al mercado para transformar ese conocimiento científico en soluciones reales y seguras. Estamos trabajando en nuevos ingredientes funcionales y fórmulas avanzadas que buscan mejorar la salud inmunológica y el desarrollo del bebé desde las primeras etapas de la vida. En EmbryTools apostamos mucho por la innovación. Tenemos varios proyectos relacionados con una mejora de la calidad ovocitaria, porque creemos que es la pieza fundamental para que los tratamientos de reproducción asistida tengan éxito al final.
Creo que el parque científico para nosotros ha sido clave porque tiene una serie de servicios que apoya a empresas que cuando están implementándose son muy importantes. En nuestro caso en particular, como ofrecemos servicios y trabajamos en modelos animales, aparte del estabulario, Animal Facility, es crucial y a lo largo de estos años hemos tenido oportunidad de aprender, de ayudar a mejorar este servicio y a día de hoy es fundamental. De otra manera no podríamos hacerlo en otro sitio o con un servicio que no pudiera aportar a estas condiciones.